Passen gairebé 5 minuts, a 1:15 del migdia, enfilem la recta final aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem amb la nostra secció d'estètica. Avui ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu la Míriam Alcaucé del Centre Mèdic i Estètic Imma Martí. Molt bon dia, Míriam. Molt bon dia, un plaer estar aquí de nou. I benvinguda, però ja sabem que la Míriam no sempre està aquí, a Sant Feliu, eh? Exacte. Va i bé. Aprofitem que estem aquí, fem el programa i fem una mica d'informació. Molt bé. Avui ens descobriràs el guaixa. Exacte. Que quan m'ho vas proposar vaig pensar, no sé què deu ser, em vas dir que era una tècnica així tradicional xinesa, vaig pensar, no sé si seran agulles, què serà, no buscaré res, deixaré que em sorprengui, i efectivament la Míriam ha portat aquí uns quants utensilis que m'han sorprès, perquè un d'ells, de fet, l'he vist a molts llocs, és a dir, i conec gent que els fa servir, però no sabia que era guaixa. Ara ens ho explicaràs. Doncs sí, és una tècnica molt interessant, és una tècnica mil·lenària de cultura oriental. Sí. Aquí no és tan coneguda, tot i que ara s'està posant molt de moda, per sort. I m'agrada molt aquesta tècnica. Jo la treballo des de la medicina xinesa des del 2014. Uh-huh. I va ser un gran descobriment per mi perquè és una tècnica que no és gens invasiva i tenim molts beneficis per l'organisme. I serveix per moltes cosetes. Molt bé. Comencem pel principi. Què és exactament el guaixa? És una tècnica, però o són diferents tècniques? El guaixa en si és una tècnica. Uh-huh. Què vol dir? Raspar, o el que seria en català grata, i vermelló. Perquè amb aquesta tècnica, sobretot, fem una vermelló a la pell, que aquí és on tenim resultats bioquímics i diferents beneficis. Aleshores, tenim unes eines que fem servir amb el guaixà, que poden ser un rodet, o pot ser aquesta eina que estàs veient aquí, que té una forma plana i una mica arrodonida pels costats, pels laterals, i aleshores, amb aquesta simple eina, aconseguim fer una estimulació subcutània que ens ajuda a diverses cosetes, que ara introduirem, d'acord? Aquesta eina pot ser de diferents formes, no cal que sigui exactament com aquesta. Uh-huh. De fet, antigament, a les cases, era un remei popular i si no tenien aquesta eina, ho feien amb qualsevol utensili, inclús utensilis de cuina, val? Perquè el que interessa sobretot de la tècnica és la manera que es fa servir. Com s'aplica, no? Com s'aplica, exacte, les direccions, la pressió que s'ha d'exercir. I més... Ui, se m'ha... Sí? Veu? Perdó, tinc un petit problema tècnic. Els cascos. Doncs això. I indiferentment de la forma i del material, el resultat segueix sent. Vull dir, perquè trobarem sobretot que el guaixa ens recomanen que sigui de quars o d'una pedra que es diu jade. I sí, evidentment són materials molt bons i les pedres també tenen una qualitat sobre la pell, però no és essencial que siguin de pedra. De fet, aquest que porto aquí és de resina natural i aquest que porto aquí és metàl·lic, també es pot fer servir metàl·lic. Molt bé. I aquests també doncs, tenen més durada a la vida perquè els de pedra també es poden trencar, es poden caure, s'han de cuidar molt bé també. Llavors, bueno, vull recalcar que el material, si és de qualitat, està bé, però no és imprescindible per aconseguir els resultats de la tècnica. Molt bé. I què aconseguim aplicant aquests utensilis a la nostra pell? Mira, nosaltres aquí a Europa ho estem fent servir més aviat per motius estètics, perquè estem veient que aplicant un massatge facial amb aquestes eines aconseguim un gran benefici a la pell. S'estimula el col·làgen, l'elastina, sobretot aconseguim fer un drenatge limfàtic a la cara, aleshores va molt bé per les ulleres, per drenar, i a part l'estimulació del massatge, que si ho fem cada dia, nosaltres tenim la gravetat en contra cada dia, fa que la pell ens pengi, no? I més la gesticulació, les tensions que tenim, a vegades poder també tenim contractures a la zona de la mandíbula i demés. I el guaixa, aquesta eina, ens va molt bé per treure aquestes contractures, ajudar a desfer aquests bloquejos, relaxar la musculatura facial, i això dona una vitalitat, una lluminor a la pell, que es nota moltíssim. Amb una sola sessió, que es fa a casa o en un centre, es nota moltíssim la pell com molt més vital. I quanta estona s'ha de fer? Si ho féssim a casa, amb un minutet, dos minutets, ja es nota un efecte. Sí. Un dos minuts al dia? Per exemple, sí. Jo, per exemple, que agafo molts avions, també aprofiten els moments que estic a l'avió i moltes vegades em passo el guaixa. Em netejo la pell amb
Bueno, jo, de fet, amb una esponjeta que tinc, que es pot netejar només amb aigua, que va molt bé, de microfibra, i després em passo al guaixa. I va molt bé per drenar, per descansar la cara. I jo, personalment, també tinc bruxisme, apreto els dents, em faig acupuntura, i em va molt bé. Però el guaixa també m'ajuda molt a treure aquestes tensions que s'acumulen aquí moltes vegades a la mandíbula. Molt bé. Estem parlant tota l'estona de la cara, però suposo que també es pot aplicar a la resta del cos. Exacte. Comencem per la cara perquè és el que s'ha ficat més de moda aquí a Europa. Però realment aquesta tècnica a Orient no la feien servir per la bellesa. Sí que es pot fer servir, però sobretot la feien servir per la salut. Per exemple, en el concepte de medicina xinesa, el vent és un element que ens ataca, no? I a través d'aquest vent podem tenir refredats o diferents desequilibris, no? De fet, doncs la medicina xinesa contempla molt de treure aquest vent que se'ns posa dintre del cos. Aquí a Catalunya podríem dir que sempre la iaia et deia tapa't els ronyons, nena, que no t'agafi fred o que no t'entri el fred pel coll, perquè és un saber popular que el vent doncs, ens pot posar malalts. Doncs en els remeis populars de l'Orient tenen molt en compte que el vent és un element patogen i amb el guaixa aconsegueixen eliminar aquest vent intern. La medicina xina és un element que nosaltres treballem amb acupuntura i demés, i realment el guaixa és molt efectiu per mobilitzar aquest vent. Parlant en termes de la medicina xinesa, no? Però que aconseguiríem en el cos, per exemple. Ho podríem fer servir molt per desfer contractures, dolors musculars, de l'esquena, del braç, de les cames. Activar també la circulació i el drenatge limfàtic ens ajuda a disminuir la inflamació que hi ha a les articulacions. Per tant, gent que pateix de dolors crònics, d'artrosis i malalties degeneratives que cursen amb inflamació i dolor, el guaixa ens va molt bé. És una tècnica que apliquem a la camilla, la persona està relaxada, i després li podem ensenyar com fer servir també certs moviments perquè pugui fer un autotractament a casa. I per fer-lo lliscar, s'aplica algun tipus de crema o de producte, o és així tal qual? Popularment s'aplica oli. Es pot utilitzar un oli o un greix perquè llisqui millor. Però si no, també es pot aplicar a sobre de la roba. Nosaltres posem la roba i a sobre podem exercir aquestes pressions i aconseguiríem aquest efecte de vasodilatació. Mira, veus que en un momentet jo m'he passat aquí a la ràdio aquesta eina en un tros del braç i se m'ha posat vermell en un momentet. Si això ho treballem molta més estona, aconseguiríem tenir una petèquia, que es diu, que és un envermellament d'aquesta zona bastant intens, que no deixa cap tipus de blau ni res, però fa molta acció en els teixits. I aquí tenim diferents beneficis. Entenc que provoca una mica de coïssor, no? Almenys la sensació, encara que després no quedi... Realment, no. Perquè, clar, estàs gratant, vulguis o no, fins a posar-ho vermell. Si ara jo sortís d'una sessió de guaixa, em veuries supervermella i t'alarmaries pensant, ostres, aquesta noia li han fet mal, li han fet una tècnica que li han fet mal. I realment no fa gens de mal, és molt beneficiós, us vull dir, és molt agradable de rebre, perquè una persona que té certes tensions i certs dolors amb aquesta eina nota molt alleugerament. I queda molt vermell per la fricció que es fa, però realment, ja et dic, no surt cap tipus de blau ni cap hematoma i no fa mal. I de fet, jo ara m'he passat si se m'ha ficat vermell, però no m'ha molestat ni he notat cap tipus de coïssor. Molt bé. Quina diferència hi ha entre, per exemple, el rodet, no?, i aquest tipus de pedra? Ho dic perquè no sé si depèn una mica de la zona a tractar o, no sé, potser el rodet es pot fer servir per accedir a algunes parts que potser són més difícils amb l'altre tipus de pedra o no? Sí. No sé. Un cop t'introdueixes en el tema del guaixa, veus que cada forma també ens aporta diferents moviments o pressions. Amb el rodet el fem servir sobretot més aviat facial i és una mica, diguéssim, més lleu l'efecte que té. Serveix per allisar, per tonificar i també fa una estimulació. Però amb el guaixa, a diferència d'aquesta altra que tenim aquí, que és més planeta, que és la que diem del guaixa, que no és el rodet sinó que és l'altra, l'efecte que fa és molt més profund. Podem fer diferents tipus de pressions i tenir diferents tipus de resultats. Des d'una pressió molt més profunda per treballar més muscular a una pressió molt més lleu per treballar el sistema limfàtic i drenar. El guaixa en si, aquesta que t'ensenyo, que no és la del rodet, podem aconseguir efectes molt més profunds.
A part de treballar per facial, ens serveix per corporal. El rodet també serviria per corporal, però queda molt més limitat. El fem més aviat servir pel facial. Molt bé. Aleshores, doncs, diríem que amb aquest, la diferència és que amb el guaixa, la que no és el rodet, és molt, podem fer un treball molt més profund. I sobretot podem treballar altres desequilibris que puguin haver-hi a l'organisme. Vale? Mira, incís, el rodet també pot ser amb punxes, vale? Aquest que tinc aquí és pla, però també pot ser amb punxes, que també no punxen, però fan també un altre tipus d'estimulació. Vale? Molt bé. El color és estètic o és allò o cada un d'ells té unes propietats diferents? Ho dic perquè de vegades quan parlem, en aquest cas no, perquè ens deies que el material no és pedra, però quan són pedres, no, moltes vegades cada pedra té unes propietats diferents. I no sé si també passa amb aquests estris. Exacte. Sí que passaria. Els materials que es fan servir més en el guaixa de pedra són el que ja he comentat, el quarz rosa i el jade, per les propietats que té cadascuna d'aquestes pedres. El quarz rosa es fa servir més per la bellesa, per les arrugues, per donar més lluminositat al rostre. I el jade el fan servir, el jade és una mica una pedra una mica més freda i es fa servir més per reafirmar. Val? Però en si, personalment, considero que la diferència tampoc és tanta d'una pedra a l'altra, sinó la manipulació de l'utensili en si. Per exemple, en aquesta diferència que tinc aquí, dos guaixes que no són del rodet, sinó són l'altre que és més planet, la diferència que tenim, un que és molt més pla, l'altre que és molt més gruixut. Sí. Un és més fi, l'altre és més gruixut. Llavors, depenent del resultat que vulguem amb el tractament, fem servir una o fem servir l'altra, o combinem les dues, també es pot fer. Un dels resultats que m'ha agradat molt treballar amb aquestes eines és ajudar a dones que tenen miomes uterins, que són prominents, que són, diguéssim, unes tumoracions que es fan que són bastant dures, són unes fibres, i amb el guaixa ajudem a desfer greix i fibrosis, també. I des de fora, és a dir, a través de la pell. A través de la pell. Hi ha casos de miomes uterins que poden ser molt grans. Els miomes és una cosa que tenen moltes dones. I a vegades creixen molt i no donen molèsties, però doncs poden avoltar una mica l'abdomen i de més. I hem tingut diversos casos, diferents casos, que amb el guaixa aconseguim disminuir la inflamació abdominal, aconseguim drenar els líquids limfàtics i, a poc a poc, la persona va desinflant la panxa. I els miomes, hem trobat casos que s'han anat reduint i ha sigut espectacular perquè realment són casos que a vegades la medicina no té més que oferir, més que operacions i extirpar aquests miomes. I realment, si aconseguim reduir-los i controlar-los, respecten molt més l'organisme de la dona. Clar. I la veritat és que és molt beneficiós. I personalment m'ha encantat descobrir, esbrinar, no?, aquesta tècnica en aquest cas, perquè doncs, ja dic, hi ha moltes dones que pateixen d'aquest problema, i amb aquesta eina nosaltres treballem a cabina un bon treball profund i després li ensenyem a la persona a fer-se aquests drenatges i aquests massatges personalment per cada cas. I la veritat és que és una molt bona eina. Molt bé. Sobretot m'agrada molt perquè és una tècnica no invasiva, ho poden fer servir persones que tinguin al·lèrgies perquè podem fer servir sense cap tipus de producte, es pot treballar amb qualsevol tipus de persona, hi ha molt poquetes contraindicacions, com seria, per exemple, si hi ha una ferida oberta o hi ha una cicatriu molt tendra, doncs no treballaríem amb aquesta tècnica. Però realment és una tècnica accessible per quasi tothom i amb grans resultats. Míriam, deies que des del 2014, si no m'equivoco, que estàs fent servir aquesta tècnica. Tot i que és una tècnica mil·lenària, ha evolucionat amb el pas dels anys o segueix practicant-se de la mateixa manera que a l'inici? Segueix practicant-se des de la mateixa manera de l'inici, perquè ja és una tècnica molt desenvolupada des de fa milers d'anys. Sí. Milers d'anys, sí. I el cos és el que és. I, sobretot, treballen indirectament sobre els meridians, que és el que treballem amb la medicina xinesa. Els meridians són els mateixos que hi ha des de sempre. Les direccions dels meridians són les mateixes. I, sobretot, sapiguent la direcció dels meridians, de l'energia del cos i on dirigir-la, és aquí on obtenim els resultats del guaixa. Realment és una tècnica bastant senzilla. Simplement has de conèixer ben bé l'anatomia del cos, les direccions musculars i les direccions energètiques. Perquè això és important, Sílvia. Igual que tenim un bon resultat i aconseguim
traguin beneficis, si féssim la tècnica malament, també podem generar una flacidez o una retenció de líquids. No? Uh-huh. Per això també és important saber ben bé quines són les direccions. Ja. Clar, perquè sembla fàcil, no, fer-ho a casa, però després també, clar, és una d'aquestes tècniques que et permet fer-ho tu mateixa, no? Altres tècniques no te les pots aplicar, no? Mm-hmm. No et faràs tu mateixa acupuntura o et faràs altres tipus de tècnica, òbviament. Aquesta és una tècnica que et pots aplicar, però clar, com deies tu, no? S'ha de tenir uns coneixements. S'ha de saber, exacte. En el nostre centre, perfectament, nosaltres instruïm a la persona de quins serien els moviments adequats per cada cas, no? Perquè clar, hi ha gent que només vol fer servir per la bellesa facial i és fantàstic perquè és una eina fantàstica, doncs li ensenyem com treballar-lo facialment. Uh-huh. Hi ha altres persones que els interessa més la cel·lulitis, la circulació de les cames, reafirmar els glutis, doncs són les altres tècniques, uns altres moviments. Uh-huh. Per cada persona i per cada cas, doncs hi ha una tècnica precisa. Uh-huh. Molt bé. Doncs, escolta, tot un descobriment, eh? La veritat que sí, la veritat que sí. Tant de bo cada vegada sàpiga més gent, perquè és un, ja dic, un remei popular que s'ha fet servir des de fa mil·lenis en aquestes cultures orientals que estan bastant desenvolupades. I realment és molt interessant, no costa res tenir-ho. Uh-huh. És, a més, si fas una petita inversió, per exemple, amb aquest tipus de material, ho pots tenir per tota la vida. Uh-huh. I és multifuncional i multidisciplinar. Molt bé. Doncs Míriam Alcaucer del Centre Mèdic i Estètic Imma Martí, moltíssimes gràcies per descobrir-nos el Gua Sha i totes les aplicacions, no, que es poden fer a través d'aquesta tècnica mil·lenària xinesa. Exacte. Doncs res, un plaer per vosaltres per estar aquí, per compartir aquesta informació. I recordeu-nos on esteu. Estem a Sant Feliu de Llobregat, a darrere de la catedral, al carrer Torres i Bages, número 5, al Centre Mèdic Estètic Imma Martí. Fantàstic. Doncs, Míriam, moltíssimes gràcies i fins a la propera. A vosaltres, un plaer.